A mi m'encanta fer bricolatge, Peyu, però vull fer bricolatge en sèrio, cobrant. Cobrant? Que no t'agradaria ser ric, a tu? Va. Que no t'agradaria tenir una bona tofa de cabells, Peyu? De milionari? Ja estic bé com estic, Jair. Podries fer un implant d'aquells de Turquia, home. Mira, Peyu, estàs guapíssim. Oh, un Déu. Potser sí que estic més bé. Potser diu, estàs perfecte. Va, digue'm què vols. No m'inflis el cap, me cago en Déu. Tampoc ens quedarem rics amb el bricolatge, Al final ens traurem una mica de sobresou i ja està. Pensa en mentalitat de ric, Peyu. Va, què t'agradaria tenir? Què t'agradaria tenir, home? Sempre m'hauria agradat gràcia tenir un John Deere, un tractor. Pensant en eines per treballar encara més, què és aquesta mentalitat de pobre? Peyu, sisplau, pensa una excentricitat, una bogeria de milionari. Va, digue'm una bogeria. Una cosa que em quedaria il·lusió, si fos molt ric. Una bestiesa, va. Em quedaria gràcia que me la xupés la Leticia Ortiz. Oh! No pot ser! No pot ser! Hòstia. Doncs no m'engresquis, malparit. És poc de ric, és poc de ric. M'haguessis dit la filla. Una filla és excepció. No.